Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui parlarem d'art i ho farem amb Carles Bros. Ell és pintor terrassenc, però fa 30 anys que va anar a viure i va traslladar el seu estudi a Colera, a l'Alt Empordà. Però precisament acaba d'inaugurar una exposició a la nostra ciutat sobre les seves impressions a la Xina, alhora que també participa a la subhasta col·lectiva dels Amics de les Arts. Això és l'Entre 3 i comencem de seguida. Comencem. Doncs engeguem aquest Entre 3 i ho fem, com sempre, primer, lògic, saludant el nostre convidat, Carles Bros. Hola, què tal, com estem? Molt bé. Aquí. Benvingut a l'Entre 3. Gràcies per convidar-me. Gràcies per desplaçar-te des de Llançà, des de Colera. Primer, sempre us demanem que ens escolliu el color d'ambientació d'aquest plató. En aquest cas, tu has triat aquest blau. No sé si pel fet d'estar a l'Empordà això t'ha afectat. Per què has triat aquest blau? Bé, el primer que m'ha vingut al cap és el mar, no? Clar. O sigui, cada dia veig el mar, o quasi cada dia, i he pensat, doncs mira, almenys veurem el color blau, tan sols això, no hi ha res més. És dels colors que jo utilitzo molt, també per pintar, el blau. Molt bé, també us demanem que ens porteu un objecte personal, que en aquest cas ens ha fet a la Mariona i a mi molta il·lusió. Sí. Perquè ens has portat un Tintín. Què t'aporta el Tintín? Què et diu? Home, quan em vas dir que havia de portar un objecte, doncs la veritat és que no sabia què dur, i abans d'ahir vaig pensar un Tintín, una figura del Tintín, que és el personatge amb el seu petit gos Milú, que de petit llegia els contes. Me'n recordo encara el primer conte que em va regalar els meus oncles, que jo devia tenir 8 o 9 anys, i era en castellà en aquell moment. Els germans Dupont, doncs, eren els Martínez i Fernández. Hernández i Fernández. I aquell primer conte, que era El secret de l'unicorn, me'n recordaré tota la vida. A partir d'aquí, doncs, tinc tots els Tintins. Clar. I amb els meus fills, evidentment, els he explicat tots els contes abans d'anar a dormir. Això. Un Tintín aire. Ara entrarem ja a l'entrevista, però l'has pintat mai, el Tintín? No, la veritat és que mai a la vida he dibuixat un Tintín. Vull dir, no he fet mai còmic. Clar. I no m'ha passat pel cap. Ja tens un repte, doncs. Sí, i tant. Doncs comencem ja pròpiament per l'entrevista. Justament aquest dissabte s'ha inaugurat als Amics de les Arts una exposició col·lectiva amb motiu també d'una subhasta que es celebrarà el proper 23 de novembre. Recordem als nostres espectadors que una sentència obliga, doncs, a l'entitat a pagar uns 48.000 euros a la propietària de l'edifici. Et sembla bé aquesta iniciativa? Calen també, dins del món de l'art, es pot contribuir a iniciatives com aquesta? I tant que sí. Fa poc vaig col·laborar a llançar amb una associació també en defensa de la natura amb una obra, i van vendre uns números i van aconseguir alguns diners. No cap fortuna, evidentment, però tot el que sigui ajudar, jo estic... I jo crec que tots els artistes és algo que sempre estem disposats a ajudar. No? En aquest cas, per Terrassa, ciutat on jo vaig néixer, i una entitat com els Amics de les Arts, perquè la tercera o quarta exposició meva, que precisament aquesta que hem fet és la número 100 individual meva, i ha estat un plaer per mi fer-la a Terrassa. Doncs de les primeres exposicions que vaig fer a la meva vida, a principis dels anys 80, va ser els Amics de les Arts. I és una entitat que hi tinc un carinyo especial, i quan em va venir a trobar en Casa Joana, doncs, el seu president, degut al problema que tenen, doncs, per poder tenir una obra meva i d'altres artistes, doncs jo encantat de la vida, i tant de bo es pugui, doncs, ajudar l'entitat i que no, en fi, que no hagi de desaparèixer. El dia 23 de novembre. Dèiem ara unes imatges d'algunes de les teves obres, però també en podem veure unes altres, d'un altre estil, a l'exposició que també has inaugurat aquest dissabte, Impressions a la Xina, a la Sala Montconill. Wow. Sobre un viatge que vas fer a la Xina. Sí. Per què vas decidir fer aquest viatge? Bé, el viatge em ve una mica després que em conviden. Resulta que un tal Messia Alain Jofré, que és de Toulouse i que és el director d'un institut europeu d'acció cultural, que fan intercanvis culturals entre, bàsicament, Xina i Europa, aquest senyor estiueja a la Costa Brava. I feia anys que em venia a veure, i va ser ell el que em va dir si m'agradaria fer una exposició al Beijing Art Museum, a Pequín, en un museu fantàstic, i jo, doncs, li vaig dir que sí. Llavors ell tenia un viatge, es va emportar tota la meva documentació, i el director del museu li va agradar la meva obra i em van proposar per fer aquesta exposició el 2011,
i vaig fer l'exposició doncs, a Pequín per aquest motiu, és per això que vaig anar a Xina, perquè em va convidar el govern de Xina a fer una exposició. Després parlarem de com treballes, però en aquestes obres què hi has volgut reflectir? Bé, l'exposició, he de comentar breument de que l'exposició que vaig fer a Pequín era Mediterrània, llum i color, o sigui, jo vaig portar l'energia, la llum i el color d'aquí en una ciutat com Pequín, bastant grisa i freda i bueno, l'estiu calorosa, però contaminada. Vaig portar la llum i l'energia d'aquí, el color, i ara aquí, amb pinzells, paper, diaris antics, perquè he fet una sèrie de collages, com veu poder veure, i o sigui, vaig comprar a Pequín tota una sèrie de material, i aquí he fet aquest treball amb tinta xinesa, que és i l'he titulat Les meves impressions de la Xina. Uh-huh. Aquesta exposició, que es pot veure a la Sala Montconill fins al 8 de desembre, vaig començar a fer-la, o sigui, a presentar-la, és un treball que s'exposarà de manera itinerant. Va començar a Figueres, a la Galeria Dolors Ventós, ara està aquí a Terrassa, a la Sala Montconill, i després viatjarà a França i a altres centres d'art d'aquí del nostre país. La sala on s'exposa i el país condiciona una mica el tipus d'exposició. En aquest cas, ja ara ho has explicat, no? La Xina porta colors mediterranis i aquí experiències de la Xina, però s'ha de tenir molt en compte o no condiciona tant? Jo crec que el que condiciona és que és el que s'ha de fer, és expressar sentiments, no? Què passa? Jo a Pequín, quan em van preguntar què és el que volia visitar, si volia anar a l'Estadi Olímpic o a la Muralla Xinesa o a l'Òpera, o el primer que vaig dir és, sisplau, que em portessin en els barris tradicionals, i em van portar en els Hutong, que són aquests barris que estan desapareixent i on hi ha la vida tradicional que estan vivint doncs, com fa segles, i on es conserven aquests petits restaurants, mercats, i el mateix barber que talla els cabells o el dentista al carrer. I aquests barris estan desapareixent perquè, sobretot a Pequín, quan la van nominar pels Jocs del 2008, ja l'any 2003-2004 van començar a arrasar, però, i es van carregar patrimoni històric. Llavors, la vida de les bicicletes, aquest bullici dels tricicles d'aquests barris tradicionals està desapareixent. Pensa que hi havia milions i milions de bicicletes en una ciutat com Pequín, també a tota la Xina, evidentment, però estem parlant de Pequín, i que en queden quatre. Per tant, a mi el que em va emocionar, o en aquell moment el que em venia de gust dibuixar, va ser aquests temes relacionats amb el que es pot veure a la Sala Montconill, i això és el que jo he expressat aquí, per portar una mica aquesta part de la cultura d'Orient, doncs aquí a Occident, i amb el meu missatge fer arribar al públic d'aquí una mica, doncs, tots aquests sentiments que jo vaig viure allà. No? Però tu viatges molt i t'agrada molt viatjar. Has fet viatges al Senegal, a Mali, a Malàsia, darrerament a Moscou. Què t'aporten, a banda d'aquest sentiment, no?, i expressions de carrer, què t'aporten el treball propi d'execució d'una obra? Sí, el viatge és molt important. A vegades, allò que abans dèiem quan jo sortia a pintar, quan jo era un nen i anava amb la meva mare i amb el Martínez Lozano i tota la colla d'aquí de Terrassa i anàvem a pintar, jo era el més jove, i a vegades deien, és que no sé què pintar, no? Buscar el tema. Doncs aquí està, o sigui, si viatges, evidentment que el tema el trobes més perquè veus coses o exòtiques o coses diferents que no estàs habituat a veure aquí, i a la millor doncs t'inspira com poden ser aquests barris tradicionals de Xina, o com pot ser una persona de color, sigui una dona amb els colors del Senegal i el negre entremig d'un vermell, no?, que et ve de gust de fotre una taca negra i aplicar el color directe del tubo, et fa veure el viatge, evidentment no és com veure un documental a la televisió, el viatge doncs et fa viure i sentir unes olors i parlar amb personatges com el mateix Marroc, que cada personatge arrugat o amb el turban o amb la túnica és totalment diferent a un altre. Això t'enriqueix i et fa expressar-te d'una manera diferent a la monotonia de cada dia. Això no vol dir, que per això he iniciat la conversa del tema, és que aquí mateix no tinguem el tema, no? O sigui, és veure-ho, eh? O sigui, és saber-ho veure. Podem tenir una ciutat urbana a Terrassa, a Barcelona, allà, o sigui, no cal anar lluny. Però sí que és veritat que si viatges doncs t'enriqueix i t'ajuda o et desperta un altre sentiment per fer alguna cosa nou, no? I creatiu. Anem una mica enrere. Tu ets nascut aquí a Terrassa l'any 56, però als 26 anys decideixes fer un canvi radical i te'n vas, trasllades al teu estudi
a l'Alt Empordà, concretament a Colera. Tens aquesta exposició de la impressió de la Xina, és la número 100, oi? La número 100 individual. La número 100 individual, però a banda d'això tens quadres repartits per ambaixades, governs, museus, centres esportius, centres culturals, etc. Per què vas decidir prendre, per què vas prendre aquesta decisió de deixar Terrassa i anar a l'Empordà? Bé, jo de petit anava sempre a Colera, a l'Empordà, i a la Cerdanya, a passar uns dies de vacances, no?, amb els pares. I sempre jo ja deia, sense saber que jo seria pintor ni que em dedicaria a l'art, que a mi m'agradaria molt viure a la província de Girona, pel que sigui, no?, perquè era el moment de hobby, no?, és com aquell que se'n va, és igual, que se'n va a Tarragona, però la qüestió és que quan tu surts de la teva ruta, doncs allò és el que més t'agrada. Clar. Però per què no podem convertir allò que més ens agrada en la vida, doncs, diària, no? I el que vaig fer és que sempre volia anar a viure a la província de Girona i com que anàvem sempre a Colera, per circumstàncies familiars de que els meus pares ja hi anaven, doncs vam triar Colera i amb la Conxita, doncs, amb la meva dona, els dos estàvem molt d'acord i vam deixar Terrassa per anar a un poblet de 400 habitants. Però què és el que buscàvem? Precisament el que buscàvem era la tranquil·litat i sobretot, doncs, el meu estudi per pintar i estar tranquil. O sigui que venen unes arrels per anar a la Costa Brava sense pensar en l'art, però després, doncs, resulta que per l'art és idoni d'estar en el lloc on vivim, no? D'això ja fa 30 anys, sí. No sé si anant a l'Empordà es pot trobar en algun moment a faltar Terrassa. Trobes a faltar alguna cosa d'aquí? Home, jo les arrels, el lloc on vas néixer, per mi Terrassa és una ciutat que jo m'estimo molt, em sento terrassenc, i la veritat em sento empordanès també, no? Perquè els meus fills han nascut a l'Empordà, són gironins, són empordanesos, però jo Terrassa, per les amistats que tinc, per els vínculs amb el món de l'hoquei, els vínculs de tot el que he fet jo per la ciutat, a nivell de cartells per Copes d'Europa de hoquei, per ara mateix l'obra que s'ha dit als Amics de les Arts, altres que s'ha dit a altres institucions, i per tot el que em lliga amb el jazz, doncs Terrassa per mi és un referent i me l'estimo moltíssim. O sigui, que segueixo vinculat i encara tinc família, cosins, oncles aquí a Terrassa. I una font d'inspiració, perquè estava també dient que ara en parlarem. Parlem ja pròpiament de la tècnica. Abans deies aquests viatges, és veure, no?, i viure. I m'he quedat amb l'olor. Les olors també t'inspiren? Sí, bueno, les olors t'ajuden a situar-te en el lloc on ets, perquè no, abans no has sentit aquelles olors d'espècies o de les persones. I sí que a l'hora d'escriure, perquè jo escric, no escric molt, però sí, escric de tant en tant, i sobretot escric quan algú m'emociona i quan inicio un nou projecte. I en tots aquests escrits, precisament, doncs, tinc un llibre d'escrits meus que es titula L'aventura de la creativitat, que és tot el procés de gestació de la meva obra, però llavors hi ha una sèrie de vivències. Doncs en aquestes vivències hi ha molts cops que incloeixo les olors, no? Bueno, no és que sigui el que t'inspira, però t'ajuda perquè forma part del conjunt d'un projecte, no? Ara veiem unes imatges de tu en acció pintant. Bueno, explicar una mica aquesta tècnica. Jo no les he vist encara, perquè les vas fer per sorpresa. En primícia. Sí, m'ho has dit abans, però jo no les havia vist. O sigui, estic pintant una obra in situ sobre el meu treball de les meves impressions de Xina, a la meva galeria que vaig inaugurar aquest estiu a Llançà, la galeria Carles Bros, i aquí sortejo una obra que vaig fer in situ sobre fent un tricicle i fent un tema d'aquests urbans que parlàvem, no? Ara els espectadors, almenys jo també, et veiem, evidentment, àgil amb la teva tècnica. Tens clar ja per on vols anar quan tens un aquarel en blanc i l'has de pintar, o sobre la marxa vas fent? Com és el procés, sí, de creació? Sí, molt important aquesta pregunta, perquè és el típic, però sí que és veritat que quan fas pintura moderna, anem a situar la pintura moderna, doncs, a la no clàssica, sí, quan fas algo creatiu o a partir de la imaginació, que no pintes el que veus, sinó el que has vist i que t'ha provocat una emoció, això és expressar, eh? L'altre seria, que està molt bé, però estàs copiant algo que veus, que tens un referent, tens el model, i que pot ser que el model t'indiqui quan està acabat, perquè tu et vas mirant el model
i arriba un moment que dius, bueno, doncs aquí no he de tocar res més perquè hi ha aquella llum, hi ha això, hi ha allò, i és tot, i he acabat el quadre. Molt bé. Quan tu parteixes de que no hi ha model, sinó que estàs pintant alguna cosa que has vist i no veus, sí, és expressar. Estàs expressant sentiments, no estàs imitant la naturalesa, sinó que estàs expressant-la, que és diferent. Quan tu expresses sentiments, hi ha dues maneres de fer-ho. Una, que és que ja saps perfectament el que vas a fer i on vas a situar cada taca o cada element de la composició que tens aquí dintre. Per tant, ja l'has visualitzat abans. Perquè ja l'has visualitzat i no la veus, però no deixa de ser una composició, per abstracte que sigui, o almenys en la meva manera de fer-ho i d'entendre-ho, la meva obra actual. Una és que tens molt clar el que vas a fer i l'altra és que improvises sobre el que estàs fent. Aquesta segona manera és més inusual i més arriscada i més complicada, perquè quan tu parteixes d'un tema que el tens aquí i saps on col·locaràs cada cosa, no vull dir que sigui més fàcil, però ja ho tens visualitzat, i en canvi quan tu improvises unes taques, es produeix una comunicació del suport amb tu mateix, que cada taca que fa sobre un suport blanc, anem a suposar, que pot ser negre, però sobre un suport, aquella taca et retorna d'una manera que et provoca una emoció. Com si et caigués una taca ara, aquí en el pantaló o aquí amb una camisa blanca, una taca de tinta o del que sigui, i diguessis, ostres, tu, doncs allò et provoca una emoció. Encara que t'emprenyi, és una emoció que et provoca. I tant. Llavors, què passa? Que el suport et va retornant aquestes emocions o aquestes taques que tu has abocat o que has expressat, que has fet, i t'ho va retornant. Fins que arriba un moment que tu les vas ordenant, però arriba un moment que el mateix suport et diu que t'aturis perquè allò està acabat. I llavors tu ja ho deixes i ho pots signar si vols. Però aquest risc, aquesta manera de fer, sí que és anar evolucionant, anar trencant el plànol, però d'una manera fins que quan ja creus que has ubicat totes les taques o els elements figuratius o abstractes, és igual, en aquell plano dius ja n'hi ha prou, no en posem més. Perquè el mateix suport et podria, però com una patada, dir-te no em toquis més. Per tant, en constant diàleg i comunicació... És un diàleg. És una... Amb allò que tens al davant. Exacte, és la comunicació entre el suport, entre el que tu estàs fent i el que et retorna, que et fa dir prou. O sigui, és un joc... però que has de saber el que fas. Carles, sí, perdó. Si mirem la teva obra, a tret d'algunes col·leccions específiques, veiem que hi ha un tret que es repeteix constantment, que és el peix, l'anxova. Fins i tot l'any passat vas rebre de la Generalitat la medalla, deixa'm-ho dir bé, medalla de la pesca catalana en agraïment a la defensa de la pesca sostenible. Veurem ara també imatges d'aquestes composicions que fas d'anxoves, de caixes d'anxoves. Per què aquesta obsessió per l'anxova i el peix? Bueno, resulta que quan jo vaig anar a viure a l'Empordà, el primer que vaig fer és fer-me pescador. O sigui, vaig estudiar per patró de pesca professional. Sí. I vaig comprar una barca amb llicència per anar a pescar i us dic que jo soc pescador professional encara que ara no hi exerceixi. Què passa? El anar a pescar, el viure entre els pescadors, el sentir les olors de les xarxes, de la salabró, del peix, tot això em porta a tenir un sentiment fort, profund, per tota la problemàtica de la pesca. Jo treballo molt en projectes de coses que estan en perill de desaparèixer, com pot ser això que hem parlat a la Xina, d'aquests barris, o bé el peix, que l'anxova precisament, i que pinto doncs, anxova, sardines, moltes espècies de peixos, però precisament l'anxova és una espècie de les que estan en perill de desaparèixer. A l'any 2004 m'embarco en una taranyina, que no és el sistema de pesca que jo feia, sinó que la taranyina és anar al llum a la nit, em vaig embarcar en una embarcació per veure com anava el sistema de l'encerclament i començo a escriure el meu diari de bord i he fet durant 8 anys una exposició a 11 museus, la de Xina també formava part amb aquestes instal·lacions de caixes de sardines, pots d'anxoves, tot això, en defensa del nostre peix. O sigui, una exposició amb el missatge d'atenció a la sobreexplotació de la pesca i en defensa sobretot del Mediterrà, de la nostra pesca. És per això que hi ha aquest sentiment de l'anxova, la sardina i totes les espècies del nostre mar. I a més, avui ens has vingut lluït amb una samarreta amb anxoves i peixos, que ara parlarem del dic de Llançà. L'any 2006 un temporal es va carregar una part del port de Llançà i arran d'això la Generalitat propietària de la zona va decidir fer un mur de contenció i aquest mur de contenció
es va pintar. Exacte. Ara veiem imatges del dic en moviment, més a més. I el temporal de llevant, aquí veiem com les onades passen per sobre i el peix queda dintre de l'aigua, s'integra. No? Què va passar aquí? L'any 2008, el dia de Sant Esteve, va haver-hi un temporal terrible de llevant, com molts altres que han hagut a la història, però aquest no el recorden ni la gent més gran del lloc, de que va ser un temporal que va destrossar la cofreria de pescadors i part del port de Llançà. No? Llavors la Generalitat va construir aquest dic de ciment al mig del mar, que fa 116 metres de llarg i una superfície total de 3.168 metres quadrats, i com que era una mole de ciment, tothom ho criticava, aquest dic al mig del mar, gris, i van triar la Generalitat, que és la propietària, com bé has dit, d'aquest dic, Ports de la Generalitat, van escollir el meu projecte, entre d'altres, per pintar-hi el que jo vaig proposar, que era fer-hi un banc de peix. Aquest banc de peix, com es pot veure, doncs són peixos, són formes ovalades que simulen peixos, i que és el meu dibuix que durant aquests 8 anys he exposat a 11 museus amb les instal·lacions de caixes de sardines, els ports d'anxoves, tot això. Diríem que aquest dic és l'obra culminant del meu projecte de l'art de la Taranyina, que es titulava així l'exposició, que ha estat tots aquests anys viatjant per diferents països. 116 metres de llarg, 3.000 metres quadrats que deies, t'han vist fins i tot penjat d'unes cordes. Com va anar l'experiència? Com va anar? Quan veu tardar? Molt bé, van ser 30 dies de treball durant 3 mesos, perquè com has vist les onades aquestes de llevant, aquí no podies anar cada dia amb barca, perquè havíem d'anar amb barca, perquè això està al mig del mar. Va ser una experiència molt maca. El dibuix, doncs, tot era en blanc i negre, amb una pintura molt resistent, que aguantarà uns anys, però s'haurà de refer. I ja et dic, van ser 30 dies de treball, anant amb barca allà cada dia, però no va ser fàcil pel tema de que quan hi havia humitat a la paret no podies aplicar la pintura. I això que deies, doncs vaig fer les parts baixes des d'una barca petita, sí, una petita embarcació, sí, i la cara nord i sud penjat amb un arnès que em va penjar, doncs, el Víctor, un bomber i també un gran alpinista que ha fet cims a l'Himàlaia, i li vaig dir, vine i assegura'm perquè no vull anar a l'aigua, i menys el mes de... I feia molt fred, això era el mes d'abril, però feia molt fred, i ho vam fer, doncs, penjat, en fi, amb un arnès, però cap problema. Molt bé, ens quedem un parell de minuts, Mariona. Sí, més que res, és la pintura. Tu també realitzes la pintura, l'elabores? Jo me la fabrico, sí. Jo treballo amb pigments naturals, que barrejo amb làtex, que és la cola, el que enganxarà, sí, i pols de marbre, sobretot, que és més dur que sorres, a vegades sorres, però hi pots barrejar palla, el que vulguis, per donar textures. Per això ens ho fabriquem molts artistes moderns, des de Tàpies, en Pau Descansi, a Barcelona, que treballem amb matèria, i per això, doncs, ens ho fabriquem nosaltres, la pintura. Deixa'm parlar de Martín Lozano. Tu estàs a Colera, al costat de Llançà, on tens, de fet, la galeria. Ell té el Museu de l'Aquarel·la, Martínez Lozano, a Llançà. Com et va influenciar ell, que va ser deixeble d'ell, sí, i també la teva mare, que era pintora, oi? I tant. Jo vaig començar de petit amb la meva mare, recordo quan anàvem a jugar a pilota per aquí, aquests plans pujant cap a Matadepera, i jo em posava, el meu germà i el meu pare seguien, i jo em posava amb la meva mare allà veient i la criticava com pintava, no? I llavors vaig estar 3 anys anant amb el Pepe, amb l'amic Martínez Lozano, i la veritat és que amb ell vaig aprendre només de mirar-lo amb ell, no? La velocitat, l'habilitat que ell tenia, doncs, per fer sobretot l'aquarel·la, i això, vulguis o no, doncs, el nostre cervell és com una esponja, i jo vaig ser un alumne d'ell i amb molt de gust, no? I vaig aprendre molt. Doncs molt bé, parlat de pintura, ens han quedat molts temes, però els oients, els espectadors en aquest cas, doncs poden assistir a aquestes dues exposicions d'en Carles Bros a la nostra ciutat, que ens faran, si més no, entrar en l'aventura de la creativitat. I deixa'm comentar també que el 19, la setmana que ve, tindrem en Carles Bros a l'Ateneu Terrassenc per fer una conferència sobre creativitat, oi? Sí, l'aventura de la creativitat a l'Ateneu, tothom està convidat a les 19:30 el dia 19. Molt bé, doncs Carles, per cert, no ho hem comentat, autor del cartell de jazz d'aquest any. I tant. Sí. Moltes gràcies per ser aquí, has vist que això se'ns ha fet curt, i anirem seguint de prop la teva obra. Moltes gràcies, fins la propera. Gràcies a vosaltres i fins sempre que vulgueu. I tant que sí. Doncs hem parlat de creativitat, d'aventura, de colors amb en Carles Bros, i els esperem la setmana vinent amb un nou nom i convidat. Bona setmana. Adéu-siau.